negociadors per part de la part empresarial venen a, sense plantejar-se altra cosa que tirar els treballadors i venien a la intenció de marcar molt un escenari còmode per a ells per a dur a terme l'extinció total dels treballadors. I nosaltres hem insistit en la necessitat de mantindre l'empresa i de mantindre els llocs de treball, perquè considerem que és el millor, i hem insistit en la nostra bona fe de negociar en aquest sentit per a redimensionar l'empresa en el sentit que parlàrem en la nostra oferta a la Generalitat. Lamentablement, la seva intenció no és eixa, és la de tirar a tots els treballadors. Senzillament, l'únic que ha donat la reunió d'avui és per assentar les bases de les qüestions formals, de calendari i de lloc on s'ha de negociar i del format de les negociacions. Creguem important que a la reunió puguem assistir els representants del comitè d'empresa en la seva totalitat i creguem que és important també que es faça en la Burjassot perquè es donen les circumstàncies per a començar negociant. Nosaltres el que hem demanat és més informació i que ens deixin clar com s'ha resolt l'anterior expedient de regulació i que ens passin tota la informació perquè no hi hagi dubtes sobre com s'ha realitzat l'ERO i que no hi hagi discriminació afegida a la que ja patiren els treballadors que patiren el primer ERO en esta segona vegada que pretenen tirar treballadors de Ràdio Televisió Valenciana.